Com pensen vostès, si aquest conveni s'aprova i es du a terme, que és el que a nosaltres ens preocupa de veres, com pensen vostès fer aplicar aquest conveni en la part que es refereix als símbols i la identitat i tot això? Si un dia, en el que queda de Canal 9, se'ls ocorrira, seria molt raro, se'ls ocorrira convidar a Lluís Llach, i Lluís Llach es referia als catalans, com sol fer habitualment, com valencians del nord, què faria? Això seria un motiu de trencament del conveni? Com s'aplica això en la pràctica, senyors del Partit Popular? Expliquen-nos-ho. Senyor Hernández, com s'aplica això en la pràctica? Com va anar a fer això en la pràctica? Això és un brindis al sol i convertir una cosa que seria raonable, que és la reciprocitat, per a que dues comunitats autònomes que comparteixen la mateixa llengua puguen compartir els mateixos mitjans audiovisuals, convertir-ho això en una guerra de símbols. Això és el que vostès pretenen amb això, i d'això la nostra esmena el que procura és evitar-ho.